Hola, què tal? Molt bona nit. Aquest estiu obriran tots els centres d'atenció primària de Terrassa. Després de 3 anys en tancaments, a l'agost, al Cap Sud i Oest, enguany tots obriran. Això sí, al juliol i agost alguns centres només estaran oberts al matí. Us ho expliquem de seguida, però abans altres titulars. Les beques de menjador per al curs 2014-2015 seran del 100% del cost per a les famílies amb menys recursos. L'altra novetat és que per primera vegada els criteris de concessió s'han unificat a tot Catalunya. El programa de suport a emprenedors joves del Rotary Club ha acompanyat 10 projectes. 3 socis de l'entitat amb experiència solvent en el món de les finances i l'empresa han assessorat els futurs empresaris. Melcior Comas ha guanyat la 34a edició del Premi BBVA Sant Joan de Literatura amb l'obra L'Hotel Indira. El premi, dotat amb 35.000 euros, és un dels més ben valorats de les lletres catalanes. La segona catalana de futbol comptarà la temporada vinent amb 3 equips terrassencs. La notícia negativa ens la va donar el Sant Cristòbal amb el descens, però la penya Sant Pedro va aconseguir diumenge pujar de categoria després de guanyar l'eliminatòria del play-off al Levante Les Planes. Als esports ampliarem aquesta notícia, però l'actualitat d'aquest dimarts passa també per d'altres temes, com el de la mitja marató de Terrassa, que ja té imatge gràfica. Ha sortit del concurs de mascotes del programa cultural del Consell Esportiu. La guanyadora ha estat Gemma Carreras, de l'Institut Torre del Palau. I veurem també imatges del Campionat de Catalunya i d'Espanya d'Aigües Obertes, que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Banyoles, amb bons resultats pels nedadors del Club Natació Terrassa. Aquest any, durant l'estiu, tots els CAPs de Terrassa estaran oberts. El Departament de Salut ho ha pactat així amb l'Ajuntament. Els CAPs Rambla i Nord obriran tots els dies i la resta de centres tancaran alguns dies concrets i faran horari de matí a l'agost. Els centres d'atenció primària Rambla i Nord obriran tots els dies durant el període estival. Tot i que durant el mes d'agost la majoria de centres obriran només al matí, aquest estiu no tancarà cap ambulatori a la ciutat. Els CAP Terrassa Oest i Terrassa Sud tancaran els dies 4, 11, 18 i 25 de juliol a la tarda i a partir del dia 28 totes les tardes fins al 31 d'agost. Al setembre tampoc obriran el dia 5 a la tarda i el dia 12 durant tota la jornada. Pel que fa als CAPs en Llàtzer i Camparellada, estaran tancats a les tardes del 4 al 31 d'agost i el CAP Terrassa és del 4 d'agost al 12 de setembre. El dia 12 ni Sant Llàtzer ni Terrassa és obriran en tot el dia. Els horaris els ha donat a conèixer el Departament de Salut de la Generalitat i estaran vigents des del mes de juliol fins a principis de setembre. El pla s'ha pactat amb els proveïdors sanitaris i amb l'Ajuntament de Terrassa. La reorganització respon a la baixada del nombre de visites als centres sanitaris d'atenció primària durant el període estival. Per aquest motiu, alguns CAP i consultoris tanquen o redueixen l'horari durant aquests mesos. Els usuaris dels centres on es produeix el canvi d'horari disposaran d'un servei d'atenció alternatiu per assegurar la prestació de tots els serveis de salut necessaris per l'atenció primària. El pròxim curs escolar presenta novetats importants pel que fa a les beques menjador. Els criteris per obtenir una ajuda seran idèntics a tot Catalunya i, a més, les beques poden arribar a ser del 100%. Per primera vegada, els criteris per obtenir una beca de menjador per al curs 2014-2015 són els mateixos per a tot Catalunya i podran arribar al 100% del cost en els casos de les famílies amb menys recursos econòmics. Són les dues novetats que ha recordat el director de Serveis Territorials d'Educació, Lluís Baulenes, en una visita a l'escola Can Sors de Setmanat. Segons Baulenes, el llindar s'establirà segons l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que està fixat en poc més de 569 euros mensuals, 7.900 anuals, però s'estudiarà cada unitat familiar en funció dels seus membres i situacions específiques, afegeix. Pensem que és important que les famílies més necessitades dels diferents municipis puguin tenir aquesta aportació del 100% de la beca. I per tant no estem parlant d'una partida pressupostària tancada, sinó que és una partida pressupostària oberta per atendre a totes aquestes necessitats. Fins ara la Generalitat, a través dels Consells Comarcals, pagava la meitat del menú i els diferents ajuntaments complementaven la quantitat fins a cobrir, en alguns casos, la totalitat. Baulenes espera que les aportacions municipals es mantinguin per arribar allà on no pot fer-ho el departament. Les noves bases es van aprovar el passat abril al Consell Comarcal del Vallès Occidental.
cal. Per obtenir la concessió d'una beca s'estableix que el 60% de la puntuació dels sol·licitants tindrà a veure amb el nivell de renda anual de la unitat familiar, el 15% per circumstàncies personals i familiars i el 25% dependrà de la valoració dels serveis socials de cada població. El curs que ara acaba, el Consell Comarcal ha gestionat les partides de beques de menjador i transport escolar finançades per la Generalitat. S'han atorgat 5.903 beques de menjador per valor de més de 3,4 milions d'euros. Els ajuntaments han aportat una partida complementària de 2 milions més. Pel que fa al transport escolar, 2.572 usuaris amb un cost de 4,9 milions d'euros. Avui a mig matí els Mossos d'Esquadra han trobat en un domicili del Cementiri Vell el cos sense vida d'un jove que presentava signes d'haver patit una mort violenta. La policia no ha detectat evidències, però, de cap robatori en el pis, però sí que ha trobat el cos del jove lligat amb el cap tapat. Els investigadors treballen amb la hipòtesi de que es pugui tractar d'un suïcidi. Passades les 11 del matí i alertats pels veïns de la zona, els bombers i els cossos policials han entrat en un pis del número 55 del carrer Miquel Servet. A mig matí, els Mossos d'Esquadra han trobat en un domicili del Cementiri Vell el cos sense vida d'un jove que presentava signes d'haver patit una mort violenta. La policia no ha detectat evidències de cap robatori en el pis, però sí que ha trobat el cos del jove lligat amb el cap tapat. Els investigadors treballen amb la hipòtesi de que es pugui tractar d'un suïcidi. Passades les 11 del matí, alertats pels veïns de la zona, els bombers i els cossos policials han entrat en un pis del número 55 del carrer Miquel Servet, on han trobat el jove mort. Segons els veïns, en aquest pis hi vivia un jove sol d'uns 20 anys i aficionat al col·leccionisme. Els investigadors continuen treballant per esclarir les circumstàncies de la mort, tot i que gairebé descarten que es tracti d'un crim. Accident aquest matí a la nostra ciutat entre un autobús i un cotxe amb un balanç de 10 ferits lleus. Ha passat al carrer Miquel Vives abans de les 9 del matí, quan un turisme no ha respectat un senyal de trànsit i ha col·lisionat contra un autobús de la línia 3. Aquest matí s'ha produït un accident de trànsit a la confluència dels carrers Miquel Vives i Joaquim Costa, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. Els fets han passat prop de 9:15, quan un Volkswagen Polo de color vermell s'ha saltat el senyal de cediu al pas i s'ha estampat contra un autobús de la línia 3. El xoc ha estat important i ha causat força danys als dos vehicles. De fet, el para-xocs de l'autobús ha quedat destrossat. De seguida han arribat els bombers i els serveis d'emergència mèdica amb el conseqüent tall de trànsit. S'han hagut d'atendre 9 passatgers de l'autobús ferits i 2 ocupants del Volkswagen. 7 d'ells han hagut de ser traslladats a centres assistencials. Dels 11 ferits, n'hi ha 10 de lleus i un que encara no se sap el pronòstic. La Policia Nacional ha desarticulat una organització que va obtenir beneficis milionaris venent deixalles a preus de coure. Creaven cubs de deixalles i plom que recobrien amb metall de baixa qualitat i, finalment, una fina capa de fils de coure perquè semblés un bloc massís. Durant un any i mig van vendre setmanalment entre 80 i 120 tones de cubs de deixalles i peces autèntiques, la qual cosa els hi va suposar beneficis d'entre 192.000 i 320.000 euros al mes. En l'operació han estat detingudes 15 persones, de les quals 11 són de Sabadell i Barberà del Vallès, i les 4 restants de la província de Huelva. Els agents s'han incautat de 2 pistoles, munició, 2 armes blanques, plaques de matrícula i abundant documentació incriminatòria. Una aplicació per a mòbils que permet veure alguns fotogràfics de grans celebracions i compartir-los, o un espai de lleure educatiu per a persones amb discapacitats. Són alguns exemples de projectes que han participat en un programa de suport a joves emprenedors del Rotary Club. A principis de l'any passat, el Rotary Club posava en marxa un programa per donar suport als joves emprenedors que vulguin iniciar un projecte de negoci. 3 socis del club, amb experiència solvent en el món de les finances i l'empresa, com Enric Mata, Josep Maria Dinerès i Sebastià Codina, es posaven al capdavant del programa de suport a emprenedors joves, el CJOP, assessorant els futurs empresaris seguint l'evolució dels seus projectes. En aquest any llarg, el programa de suport a emprenedors joves ha acompanyat 10 projectes. El Rotary ha explicat la iniciativa del CJOP a les dues facultats d'Enginyeria, l'Escola de Comerç i els Salesians, i properament ho farà a la UNCET i l'Escola d'Òptica per donar-la a conèixer al màxim. Un cop comprovat que el programa funciona,
El Rotary Club fa una crida als joves que acaben els estudis i els que ja estan en l'etapa laboral a que els presentin projectes. L'equip d'assessors del CEJOB els ofereixen gratuïtament la seva experiència per anar concretant la idea o, si convé, fer-hi alguna reorientació. Hi ha gent que té idees, hi ha gent que té projectes, hi ha gent que té visions, però que probablement falta un suport de coneixements econòmics i financers que permetin, diguem-ne, anar traduint aquella idea en el que és un projecte d'empresa. I aquest és el paper que nosaltres volem cobrir. I a partir d'aquí determinar si el projecte és viable i en quin termini i en quina mesura sigui viable. Dels 10 projectes assessorats, n'hi ha un de ja finalitzat que ara es troba en fase de recerca de finançament. Es tracta d'una aplicació que permet visualitzar àlbums fotogràfics de grans celebracions i compartir-los amb altres usuaris. A banda, n'hi ha 3 a punt de funcionar, com la posada en marxa d'un espai de lleure educatiu per a persones discapacitades o l'obertura d'un complex de vacances a la natura. El tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha presidit aquest migdia l'acte de recepció al personal jubilat de l'Ajuntament de Terrassa, empreses municipals i organismes autònoms de l'any 2013. Vega ha estat acompanyat dels membres de la Corporació Municipal en aquest homenatge celebrat al Saló de Sessions de l'Ajuntament. En total, 27 jubilats i jubilades de diversos departaments municipals i escoles han rebut com a obsequi la reproducció d'una moneda terrassenca del segle XVI, muntada com a clauer o com a penjoll i feta amb plata i bronze per l'escultora terrassenca Sònia Draper. Cada peça porta un gravat amb el nom de la persona i la data d'alta i de baixa a l'Ajuntament de Terrassa. El regal s'ha entregat dins d'una caixa feta al taller del llibre, en la qual consta la llegenda de la peça. El poliesportiu de Guadiana Campalet 2, situat entre els carrers de Minyo i Túria, ha estat el punt de trobada aquest dissabte a la tarda del primer taller de Somnis Festival. El taller ha estat organitzat per l'entitat cultural Taller de Somnis. Durant tot el dia hi ha hagut activitats infantils, taller de grafit i breakdance, exposicions de fotografia, pintura, dibuix i artesania i actuacions musicals. Diversos grups han pujat a l'escenari habilitat per l'ocasió per tal de fer sonar la seva música. El primer taller de Somnis Festival ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Marxem ara fins a la plaça Vella, que ha acollit aquest dissabte a la tarda una audició de ball de sardanes amb la participació de la Cobla Ciutat de Terrassa. Ha estat durant l'acte de cloenda dels cursos de ball de sardanes del programa Mouta i Vina, organitzat per l'agrupació sardanista Acer de Terrassa. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha assistit a l'activitat i ha fet el lliurament de diplomes als participants del curs, que té l'objectiu de promocionar el ball de la sardana. Moment ara de repassar l'actualitat esportiva i ho fem amb futbol. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Ho fem amb futbol i amb bones notícies. Ja feia temps que no, no, el futbol... Que no en tenien. Que no ens porta bones notícies. De futbol terrassenc. Bé, el Terrassa ens va portar la promoció, no l'ascens, malauradament, però sí que podem parlar que un equip terrassenc ha aconseguit un ascens de categoria, tot i que és la segona catalana, però jo crec que és important l'any que ve. Hi haurà, podríem dir, una àmplia representació d'equips de la nostra ciutat. I és que, com dèiem, estem dient ara mateix, Terrassa tindrà fins a 3 equips a la segona catalana. El descens del Sant Cristóbal a aquesta categoria i a la continuïtat del Sant Lorenzo s'afegeix la Penya Sant Pedro. L'equip de David Olmo va guanyar diumenge l'eliminatòria d'ascens contra el Levante Les Planes. La Penya Sant Pedro jugarà la propera temporada a la segona catalana. L'equip dirigit per David Olmo ha aconseguit aquest diumenge l'ascens de categoria després de guanyar el Levante a les Planes en la promoció d'ascens. Els agarencs, que anaven a Sant Joan d'Espí amb un 2-1 del partit d'anada, s'han acabat imposant per 0-2. El Levante a les Planes ha disposat de clares ocasions per sentenciar l'eliminatòria com una de Marcos al primer temps. En la segona meitat, la Penya Sant Pedro ha controlat millor el partit i Ivan ha pogut fer el 0-1 als 3 minuts de la represa. Els locals, però, també han tingut les seves oportunitats, però el porter visitant, Carlos, i la falta de punteria del seu rival, deixaven el partit amb l'empat a 0 inicial. Els terrassencs han sentenciat en el minut 66, quan jugaven amb un home més per l'expulsió de Juanma. Fabián, de tir creuat, ha fet el 0-1. El Levante Les Planes estava obligat a fer 2 gols per igualar l'eliminatòria, però no ha estat encertat en atac.
Francis, a 3 minuts per al final, ha aprofitat una pèrdua de pilota dels locals per fer el segon. Un ascens amb una dedicatòria molt especial cap al vicepresident del club, Antonio González Pibe, que va morir l'any passat. L'hem tingut molt present durant tota la temporada. Aquest equip i aquest club crec que es mereixien aquest ascens. Sabíem que era una feta molt important i molt difícil d'aconseguir i els nanos han treballat molt. I és el que, i ells s'ho mereixen. O sigui, és un equip jove, treballador i no dic que el Levante no s'ho hagi pogut mereixer perquè ha tingut 3 ocasions molt clares, no han estat encertats de cara a porta, però això és futbol i el futbol és el que té, no? Que unes vegades et dona i unes altres vegades et treu. Una promoció d'ascens sempre és ingrata perquè hi ha un que es queda sense premi i ha fet una temporada segurament increïble, igual que nosaltres, però bueno, ens ha tocat a nosaltres, crec que ens ho mereixíem igual que ells o més. La penya San Pedro compartirà categoria amb el San Cristóbal i el San Lorenzo. Qui finalment no ha pogut pujar a segona catalana ha estat el Can Tries. El conjunt de Viladecavalls va guanyar 0-1 al Sant Andreu de la Barca, però el marcador no va ser suficient per superar l'eliminatòria de playoff. Recordem que Viladecavalls va acabar amb 1-2 pel Sant Andreu de la Barca. Més coses. El Sant Cristóbal agafa forma amb 6 renovacions i l'ascens de 4 juvenils. L'equip que serà dirigit aquesta temporada per Quique Castro començarà la pretemporada el 4 d'agost. El Sant Cristóbal comença a definir la plantilla per a la propera temporada, on militarà la segona catalana. El club parroquial ha fet oficial els jugadors que han signat la renovació. Són el porter Dani del Río, els defenses Arnau i Fati, el migcampista Toni Arjona, que en els darrers mesos va exercir d'entrenador conjuntament amb David Hinojo, i els davanters Néstor i Pinilla. De l'equip juvenil pugen 4 jugadors, Juanjo, Pedro, Dani i Carlos López, mentre que 3 més, Pol, Molina i Alberto, faran la pretemporada amb el primer equip. Està previst que al llarg de les properes setmanes l'entitat acabi de confeccionar la plantilla amb els primers fitxatges. Quique Castro, que aquesta temporada estava dirigint el juvenil del club, serà el primer entrenador i Marc Almirall el seu ajudant. Próspero Nicolás exercirà com a delegat. El Sant Cristóbal començarà la pretemporada el dilluns 4 d'agost i ja ha acordat 4 partits amistosos abans que comenci la competició de Lliga al setembre. El primer serà el municipal de Can Anglada contra el Castelldefels de la tercera divisió, el 10 d'agost. El 17 visitarà l'Igualada de la primera catalana. El 24 s'enfrontarà al Camp Parellada de la tercera catalana, mentre que el dia 30 rebrà el Sant Joan d'Espí de la segona catalana. La mitja marató de Terrassa compta amb una mascota, un sofà que convida a practicar esport, tot un missatge a acabar amb el sedentarisme. La imatge es va donar a conèixer divendres en el sopar de l'esport escolar. L'associació esportiva Mitja Marató de Terrassa ja té mascota. És aquest sofà atleta, obra de Gemma Carreras, alumna de l'Institut Torre del Palau, que convida tothom a abandonar el sedentarisme i practicar esport. La imatge representativa de l'entitat es va donar a conèixer el passat divendres durant la celebració del sopar de l'esport escolar que va tenir lloc al Parc Audiovisual de Catalunya. Més de 600 treballs realitzats en diferents centres de Terrassa i de la seva demarcació es van presentar a aquest concurs. Vaig intentar buscar una manera de fer que la gent que el que no li agrada l'esport vulgui sortir a córrer o fer activitat esportiva. I el que se m'ocorre és fer un sofà, de manera que si ho pot fer el sofà, també ho pots fer tu, si ell s'aixeca, tu també ho pots fer. Van haver-hi premis per als guanyadors dels cicles superiors de primària, primer i segon d'ESO i batxillerat, però el jurat va fallar unànimament cap al dibuix de la Gemma pel missatge que hi ha al darrere. Ens va agradar plàsticament l'imatge perquè li podem donar volum, li podem donar molt recorregut, però a més ens va agradar l'explicació que donava, o sigui, que tothom s'aixequés del sofà i anés a participar a totes les curses que nosaltres fem aquí a Terrassa. I el que volem és donar-li volum, o sigui, també el dia de la mitja marató la veureu segurament amb un personatge a dintre que la faci córrer a l'hora de la sortida. El sopar de l'esport escolar posa el punt i final al curs 2013-2014. Des del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa es valora positivament la temporada. Cada any ampliem activitats, cada any busquem diferents coses per proposar a la gent, com temes d'inclusió, temes de promoció diferents, etc. I bé, tenim els Jocs Esportius Escolars que es van mantenint amb el model que vol la gent i creiem que han tingut una participació excel·lent aquest any, que l'hem mantinguda i que a pesar de les dificultats que tenim
amb les subvencions, que creiem que ara més o menys s'estan tornant a estabilitzar. Durant aquesta vetllada també es va lliurar el premi al centre educatiu amb major participació en treballs del programa audiovisual amb un mínim de qualitat. L'escola guanyadora va ser el CIM. Banyoles, la capital del Pla de l'Estany, ha acollit durant tot aquest cap de setmana el Campionat de Catalunya i d'Espanya d'Aigües Obertes Open en totes les categories. I amb bons resultats pel Club Natació Terrassa. En la prova absoluta de 5 quilòmetres del campionat català, Adrià Muñoz ha finalitzat cinquè, amb un registre d'una hora i 21 segons. Aquest temps el va col·locar en novena posició de la prova estatal. Els altres dos representants de la natació, Àlex Ramos i Jordi Romero, han participat en la prova infantil de 5 quilòmetres, debutant en una competició d'aigües obertes. Ramos ha penjat la medalla de plata en el Campionat de Catalunya amb un crono de 59 minuts i 28 segons, només superat per Pol Gareta, de l'Atlètic Barceloneta. Jordi Romero, per la seva banda, ha finalitzat quart. Les marques dels dos agarencs els han situat 12è i 14è, respectivament, a nivell estatal. No deixem la natació, però parlem ara del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, que aquest passat cap de setmana arribava a la seva 35a edició a la piscina Pere Serrat del Club Natació Sant Andreu. La competició, que va aplegar 900 participants, comptava amb la presència d'alguns dels millors nedadors mundials, molts d'ells olímpics a Londres, com el francès Florian Manadou, el nord-americà Nathan Adrian o la francesa Camille Lacourt, entre d'altres. Davant d'aquest cartell de luxe, cal destacar el gran paper d'Albert Puig en la prova dels 200 metres estils. La seva gran especialitat, el nedador de Natació Terrassa, es va classificar per la final B i va aconseguir l'onzena posició amb una marca de 2 minuts, 3 segons i 56 centèsimes. I acabem amb un apunt també de natació, perquè una altra nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, s'ha penjat 5 medalles d'or al Campionat d'Espanya Absolut de Natació Adaptada, que s'ha celebrat a Múrcia. Laura, la Sarai, que mai ens decepciona, sempre ho guanya tot. Recordem, 50 i 100 papallona, 50 i 100 lliures i 100 esquenes. Són les 5 medalles d'or aconseguides per la Sarai. Molt bé, els felicitem des d'aquí. Ara tocarà l'europeu, que és una altra cosa a tenir en compte. És més dur. A veure com va. Gràcies, Joan. Vinga, ens veiem. Fins demà. Adéu. L'escriptor mallorquí Melcior Comas ha guanyat el Premi Sant Joan de Literatura Catalana d'aquest any. El guardó s'ha lliurat aquest dilluns a Sabadell. Aquest premi és un dels més ben dotats de les lletres catalanes, amb 35.000 euros. L'escriptor mallorquí Melcior Comas guanya la 34a edició del Premi BBVA Sant Joan de Literatura amb l'obra Hotel Índira. El premi, dotat amb 35.000 euros, és un dels més ben valorats de les lletres catalanes. El guardó s'ha entregat aquest dilluns en un acte solemne al Saló Modernista de la Fundació Antiga Caixa Sabadell, presidit per la presidenta del Parlament, Núria de Gispert. Hotel Índira narra la història del retorn a Mallorca d'un poeta frustrat que entra a treballar en un hotel familiar. Una novel·la escrita en primera persona, escrita per un escriptor mig fracassat, que torna a Mallorca després d'una fallida història d'amor i una fallida intent de carrera literària. A partir d'aquí hi ha una història de rivalitats empresarials i una història d'amor, perquè el nostre protagonista començarà a ser l'amant del seu enemic, no? I bueno, crec que fins aquí puc llegir per no rebentar l'argument, Melcior Comas ha escrit obres com L'aire i el món, La batalla de Walter Stamm o Viatge al centre de la Terra, i ha guanyat d'altres premis literaris com el Documenta, el Ciutat de Palma o el Josep Pla. Al Premi Sant Joan d'aquest any s'hi han presentat 63 originals, 12 més que en l'anterior edició. El jurat ha escollit 10 obres finalistes, entre les quals n'ha sortit l'obra guanyadora. El Premi Sant Joan de Misteri té un gran prestigi literari que serveix tant per donar a conèixer escriptors novells com rellençar escriptors ja coneguts. Com cada any, Edicions 62 publicarà l'obra el mes de novembre. 6 projectes artístics que reflecteixen la mirada crítica dels joves. Parlem de Sense Filtres, una iniciativa del Servei de Joventut i Lleure Infantil que vol animar els joves a expressar-se i participar. La gala de Cloenda s'ha fet al Cinema Catalunya.
50 joves i 6 projectes artístics. És Sense Filtres, una iniciativa d'art jove que aquest dilluns ha tancat l'any en una gala al Cinema Catalunya. Amb aquesta iniciativa del Servei de Joventut i Lleure Infantil es pretén donar un espai d'expressió pels joves i facilitar-los mecanismes de participació que els permetin generar una mirada crítica i manifestar les seves preocupacions. 4 dels projectes són en format vídeo i són obra dels grups Bauman TV, Creactivat, Local DJ i Beat DJ. Tots 4 s'han projectat durant la gala de Cluenda, presentada pel grup musical La Jauja Band. Dels altres 2, un és una instal·lació basada en un maniquí, elaborada per Bauman Oficina Jove. L'altre és una exposició, 3 laboratoris d'art, a càrrec de Punt Jove a l'Institut. Aquests 2 projectes es poden veure al vestíbul del Cinema Catalunya. Ho deixem aquí. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Molt bona nit. Thank you.